Tú sabes que el lunes pues se entrega el Balón de Oro, ¿no? Uh-huh. Claro, prácticamente la cosa está entre Xavi y yo. La verdad es que sí. Entonces, digamos que hemos estado hablando y la única solución que hemos encontrado para ver quién se queda el balón es que tenemos que correr la micha maratón y de los dos el que gane es el que se lleva el Balón de Oro. O sea que la tenemos que hacer sí o sí. Claro. I he de començar donant l'enhorabona, felicitant a les persones que han estat guardonades anteriorment, començant doncs pels Premis Activa't, i també donar també les gràcies, les felicitacions als guanyadors entranyables del trofeu que porta el nom del Noel. Vam crear un projecte, un nou pla estratègic pels propers 3 anys que donés la seguretat de continuïtat d'aquesta activitat a la nostra ciutat. Cada membre de l'organització, de manera altruista, ha agafat noves responsabilitats que ens permetran complir uns dels nostres objectius icona, que és planificar pel futur la qualitat total de l'esdeveniment. Diferents formes de pensar, diferents credos, diferents cultures, diferents condicions socials, diferents procedències, tots s'uneixen amb una activitat plural com és la mitja marató. No volem ser una activitat més. Volem ser un servei de primer ordre que té la ciutat per poder incrementar la realització com a persones a nivell personal i col·lectiu. Jo crec que avui aquí hem de retre homenatge a totes aquelles persones que treballen pels altres, que treballen de manera voluntària, que volen que no només la seva vida, sinó també especialment la vida dels altres sigui millor, que les altres persones puguin ser més felices a través del seu treball i del seu esforç personal. Una ciutat és la suma de moltes coses i és veritat que ens han atorgat aquest títol de Ciutat de la Ciència i la Innovació. I ens l'han atorgat perquè, permeteu-me que us ho digui, ens ho mereixem. I ens ho mereixem no només perquè l'Ajuntament hagi fet algun tipus de gestió o no només perquè algunes persones hagin treballat en un determinat aspecte, sinó perquè tota la ciutat hi creu en la innovació com un element que ens ha de fer sortir d'una situació de dificultat. És la suma de totes les activitats que s'hi fan a la ciutat. I amb això té molt a veure la mitja marató. I amb allò que us deia abans, aquesta capacitat de convertir una activitat esportiva, que és molt important, de convertir-la en una activitat cívica, en una activitat ciutadana i en una activitat en la qual l'organització és impecable.